Benvinguts a Paraules d'Amor. Us presentem un espectacle diferent. Durant una estona us endinxareu en el món de la poesia i, sobretot, dins el món de l'amor. L'amor, sí, però també el desamor. Farem un viatge a través del temps per la poesia amorosa des del món clàssic i fins als nostres dies. El recital té 3 parts. A la primera començarem per Ovidi, gran mestre de la poesia amorosa, i arribarem fins al segle XX. A continuació, hi haurà una petita delícia de dansa que ens conduirà a la segona part. Aquesta segona part està centrada totalment en Joan Alcover, gran poeta mallorquí i un dels màxims representants de l'escola mallorquina. Per enllaçar amb la tercera part, us convidarem a escoltar una cançó en directe de caire amorós, com no, seguint la línia del recital. Finalment, arribarem a la tercera i darrera part, on gaudirem d'un gran ventall de poesia amorosa del segle XX. Poetes i poetesses diversos, per tots ells grans expressadors de sentiments i emocions. L'amor hi serà present a totes les ratlles i frases que podreu escoltar i es podrà assaborir a l'aire i al silenci. El recital s'acabarà amb el poema cançó que porta per títol el nostre recital, Paraules d'Amor. Quan escolteu la cançó de Joan Manel Serrat i tots els protagonistes siguem a l'escenari, serà el moment idoni per si us ha agradat pugueu aplaudir. Sí, important. Us agradaria que us mantinguéssiu en silenci i apagueu els mòbils i espereu a demostrar-nos que us ha agradat al final de l'espectacle. Aprofitem també per dir-vos que és un recital fet amb el cor per uns alumnes de primer de batxillerat que sabem les nostres limitacions. Tot allò que es fa per amor i amb el cor ha de ser ben considerat i respectat. No som experts, però hi hem posat tot el nostre cor. Per acabar la presentació i començar amb el recital, us deixarem amb les paraules d'Ovidi, del primer poeta del recital. Si algú d'aquest poble no coneix l'art d'estimar, que escolti les nostres interpretacions i, instruït per la seva recitació, que estimi. A mar, es mouen ràpides les embarcacions a vela i a rem. A mar, es desplacen lleugers els carros. A mar, ha de ser regit l'amor. A mi, Venus, m'ha designat mestre del tendre amor. Aquest és certament salvatge i sovint es rebel·la contra mi, però és un nen, edat dòcil i pròpia per deixar-se guiar. Primer de tot, tu, que com un soldat t'enfrontes ara per primera vegada a batalles noves, procura trobar allò que vols estimar. La feina següent és convèncer la noia que estimes i, en tercer lloc, aconseguir que l'amor duri llarg temps. Aconseguir que l'amor duri un llarg temps. Sí, Aquesta cançó em fa plorar. That you settle down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things Cris, sisplau. I didn't give to you. Old friend, why you so shy? It ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. Si qui sino cartem, populo noc novit amandi. Oglegat et lecto, carmine doctus amen. Me bueno certificen tenero, prae fecit amori. Arte quitae eloque, raterremo como ventur. Arte levo escurro, arte revenus am. Ide quidem ferius estet qui, mi sae per repugne. Sed pores, aetas moris et apta reum. Principio, quod amare velis, referire labora. Qui non primus ni destinar mauris. Proximus sui clavo est placita mexorare puela. Tertius ut longo tempore duret amor. Tots seguits, amb
dona molt sovint. Dona, em fa dir de vos molts versos sagrats. Pensant contemplo el vostre cos estimat i gentil, el qual desitjo, és que no faig evident. I encara que em desencamino per vos, no abjuro de vos, que sempre us suplico, amb amor fidel. Senyora, en qui la bellesa brilla, moltes vegades m'oblido de mi, quan us lluo i us demano. Que sempre em detesti l'amor, que us prohibeix a mi. Si alguna vegada el cor desvio vers un altre efecte, m'heu pres el somriure i donat pesar. Més greu martiri que home no sé, perquè que jo més anhelo que cap altre que el meu sigui. Refuso, ignoro, maltracto una aparença, tot quan faig pertenença. Primeu amb bona fe d'aprendre, fins i tot quan no us veig. En record tinc la cara i el dulce somriure, el vostre valor i el vell cos blanc i llis. Si en la meva creença fos tan fidel a Déu, viu sens dubte entraria en el paradís. Que així estic de tot cor a vos rendit, que altre no em dóna goig, que cap altre dels més senyorials jo no li demanaria jeure, ni seria el seu amant a canvi d'una salutació vostra. Tot el dia sento el desig. Tant m'agrada el capteniment. De vos, aquí estic sorpresa. Bé, em sembla que em venci el vostre amor, que abans que us veiés era el meu pensament, que amar-vos i servir-vos. I així he restat, sola, sense cap ajuda, amb vos. I he perdut molts favors. Que els vulgui, que els prengui. Que a mi em plau més esperar-vos, sense cap acord conegut, ja que de vos m'ha vingut el boig. Abans que s'encengui sobre el cor el dolor, mercès davallin amb vos, senyora i amic. Que el goig a vos em lliuri i m'allunyi sospits i plor. No us separin de mi, noblesa ni riquesa, que se m'oblida tot Déu, si en vos no trobo acolliment. Ah, vella i dolça criatura, seria una gran bondat si la primera vegada que us vaig sol·licitar m'haguéssiu estimat molt la gent, perquè ara no som sols. No tinc armes contra vostres poders. Pietat vos prengui, de tal manera que sigui honorable. Que no m'escolti Déu, com els que preguen, que jo vull la renda dels 4 reis majors. A canvi de que amb vos no em valgui ni la pietat ni la bona fe, ja que no em puc allunyar de vos de cap manera, que aquí s'ha posat el meu amor. I si fos acceptat, besant, i us plegués, mai no em voldria lliure. Mai res que a vos us plegués, franca i cortesa senyora, no em serà tan prohibit que no m'afanyi a fer sense pensar en cap altra cosa. Raimon, la bellesa i el bé que hi ha en la meva dama, tan gentilment lliguen de dret. Bé voldria mon cavaller tenir un més gran als meus braços, que ella estigués per feliç sols que li fes de possible. Vell amic, amable i bo, quan us tindré en el meu poder, i que ja vés amb vos un vespre, que us donés un bes amorós. Sapigueu que tindria un gran desig que us tingués en lloc de marit, tan sols com coincidíssiu de fer tot el que jo no tenia. Just al front porto vostra vella semblança, que mon cor nit i dia fa gran festa, que remirant la molt bella figura de vostre fat més fixada en temps, que ja per mort no se'n portarà la forma, ni fins i tot quan seré del tot fora d'aquest segle. Aquest cul al qual portarà el sepulcre, sobre ma fas veuran el vostre signe. Si com l'infant quan mira la taula i contemplar la pintura amb imatges, amb son net cor no el poden gens batre. Tant té plaer per l'or que l'envolta. Així em passa a mi davant l'amorós cerca del vostre cor, que de tants vents s'enrama, que mentre el veig, més que Déu el contemplo. Tant tinc de joia per amor que em penetra. Així em té pres lligats en aquesta presó, amors ardents com si fos dins un cofre, tancat en clau, on el meu cor fos a dintre, on no em pogués moure per cap en contra. Car tan gran és l'amor que us tingui ferm, que el meu cor no és mai a punt per l'angoixa. Vella, de vos, estic ferm com una torre, només amar a vos, blanca coloma. Car, vella sens par en presència noble. Vella sens par en presència noble, vostre vell cor, el més vell feu Déu per sobre de tot. Nois i noies llueix més que fina pedra, amorós, vell, més penetrant que estella. D'on quan vos veig amb les altres en tropa, les jutjo menys si com faig el carboncle, que de virtut les fines pedres passa, vos és més vella que els astres i les merles. L'amor que us tinc en totes les parts mascles no es fondrà mai en cap cor d'home ni d'arma. Per què no estim igual que altres homes, tan fort amor com aquella que el cor m'obre? Més soc turbat que no conec Aristòtil.
que d'amor el meu art i els meus 5 sentits desferma. Com monjos jurant que no fuguen de la cel·la, el meu cor no es separarà de vos, com dits d'ungla. Oh, cor d'honors, net de freu i delicte, preneu de mà pietats, vell home, i no feu sofrir qui us ama a vos o es mor, perquè jo us amo més que cap altra firma, perquè us suplico a vos, ets dels vells arbres, de tots els fruits de valor, el que pren ombra, que em captiva amb vostre valent cambra. Doncs vostre sou, seré tant com visqui. El meu ric valent, set, us porto sempre, i quantes són del món del gran registre, ja que cada dia neix i revisca en vostre cor, bondats, virtuts, més que en pentaciler. Si amb la vida bon matí, i anima'm tota soleta, i entrima'm dins mon jardí, de matinet, l'aire dolcet la fa rirariret, per collir la violeta. Ai, llaceta, què faré ni què diré? Valga'm Déu que estic dolenta, l'amor és que m'atormenta. Amb un dolç m'ha trobit, adormit sobre l'herbeta, despertat, dient així, de matinet, l'aire dolcet la fa rirariret. Si vull ésser samieta, ai, llaceta, què faré ni què diré? Valga'm Déu que estic dolenta, l'amor és que m'atormenta. Jo li respongui que sí, mas que no fos sentideta. Ai, que tan ple me'l prengui, de matinet, l'aire dolcet la fa rirariret. Que ara estic consoladeta. Ai, llaceta, què faré ni què diré? Valga'm Déu que estic dolenta, l'amor és que m'atormenta. Amb una pinta de marfil polida, sus cabells de finíssima atzabeja. Aquí l'us d'or més fi tenen enveja. En un terrat, la vella flor un dia. Entre ells, la pura neu se descobria, del coi que, amb son contrari, més campeja. I, com la mà com lo marfil blanqueja, pinta i mà d'una peça pareixia. Jo, de lluny, tan atònit contemplava lo dolç combat que amb extremada gràcia aquests dos contraris mantenien. Que el cor, enamorat, se m'alterava, i temorós d'alguna gran desgràcia, de prendre estreves ganes me venien. No ho diguis a ningú, t'estimo encara. Per l'ombra guardo ma corrent de plors. Només que tu llegeixes el ma cara. Sóc un sepulcre revestit de flors. Jo la conec tot l'ànima traïdora. Vil ingrat com ets no ho fou ningú. Més sigues sant o sigues pecador, què li importa a mon cor? Té fam de tu. Cerrar podrán mis ojos la postrera, sombra que me llevara el blanco día, y podrá desatar esta alma mía. Ora su pan ansiosa lisonjera, mas no, desde otra parte la ribera. Dejará la memoria en donde ardía, nadarse de mi llama el agua fría, y perder el respeto a ley severa. Alma que en todo un Dios visión ha sido, penas que humor a tanto fue mandado, médulas que han gloriosamente ardido. Su cuerpo dejará, no su cuidado, serán ceniza, mas tendrán sentido. Polvo será, más polvo enamorado. A la voreta del mar hi ha una donzella, que em brodava un mocador la flor més bella. Com li fou a mig brodar, li manca terra. Gira els ulls envers la mar, veu una vela. Veu venir un galió, tot vora terra. Veu venir un mariner, una nova mena. Mariner, bon mariner, com porteu seda? De quin color la voleu? Blanca o vermella? Vermelleta la vull jo, que és millor seda. Vermelleta la vull jo, que és per la reina. Pujeu dalt de la nau, tirareu d'ella. Ai, no, no hi puc pujar, no tinc moneda. El meu pare té les claus de l'arquimesa. No quedeu per diners, no, però ho fiu d'ella. La donzella entra a la nau, tria la seda. Mentre va mercadejant, la nau pren vela. Mariner es posa a cantar cançons novelles. En el cant del mariner s'ha dormidera, i amb el soroll de la mar, ell es desperta. Quan ella s'ha despertat, ja no en veu terme. La nau és en alta mar, pel mar no veu. Mariner, bon mariner, torneu-ne en terra, que els aires de la mar me'n donen pena. Això sí que la faré, i heu de ser bé. 7 anys a cavalls pel mar, per vos donzella. 100 llegües dins de la mar, lluny de la terra. De 3 germanes que som, sóc la més vella. L'una porta vestit d'or, l'altra de seda. I jo, pobreta de mi, de sergil negre.
L'una és casada amb un duc, l'altra és princesa. I jo, pobreta de mi, sóc marinera. No sóc marinera, no, que en sereu reina, que jo sóc el fill del rei de l'Anglaterra. Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir près de moi? Pourquoi me faire sourire si tourne la tête au roi? Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir près de moi? Si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main? Sur un rêve angélique et tendre auquel vous songez un chemin. Si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main? Si vous voulez que je m'aille, pourquoi passez-vous par ici? Lorsque je vous vois, je tressaille. C'est ma joie et c'est mon souci. Si vous voulez que je m'aille, pourquoi passez-vous par ici? No digáis que, agotado su tesoro, de asuntos falta, enmudeció la lira. Podrá no haber poetas, pero siempre habrá poesía. Mientras las ondas de luz al beso palpiten encendidas, mientras el sol, las desgarradas nubes de fuego y oro vista, mientras el aire en su regazo lleve perfumes y armonías, mientras haya en el mundo primavera, habrá poesía. Mientras la ciencia descubrir un enlace, las fuentes de la vida, y en el mar o en el cielo haya un abismo que al cálculo resista, mientras la humanidad siempre avanzando no sepa dónde camina, mientras haya un misterio para el hombre, habrá poesía. Mientras se siente que se ríe el alma, sin que los labios rían, mientras se llore, sin que el llanto acuda a nublar la pupila, mientras corazón y cabeza batallando prosigan, mientras haya esperanzas y recuerdos, habrá poesía. Mientras haya unos ojos que reflejen, los ojos que los miran, mientras responda el labio suspirado al labio que suspira, mientras sentirse puedan, en un beso, dos almas confundidas, mientras haya una mujer hermosa, habrá poesía.
A la baixa finestra recolzada plorava la donzella i al peu de la finestra el jovençà li deia uns eixuts. Una abraçada, és la darrera nit i el temps se'n va. Va calar el cos de tendra enamorada, en llàgrimes despensa, i de què riu? A la galta del jove en caigué una, que d'aixonint-se il·lumina la lluna, mostrant la cara entre ningú i fil. Plores? Digué la nina, com no si deixen cul l'ànima tota. I va sentir, llavors, la mesquina el cor ple de consol, mirant aquella gota en la màscara del dol. Els anys transcorregueren, a son poble tornà l'enganador i demanà per ella, i li digueren, va morir de tristor. Ell pensà en més eixuts, pobra malalta, més va sentir un sol cardent i viu, com si de sobte, per sa freda galta, rodolàs un caliu. Jo sé una cala profunda, on habita el vell marí, que el rocam que la circunda perfuma olor de pi. El pescador solitari s'asseu damunt del banyat i amb ulls de visionari mira l'aigua del fondal. A la cala moradenca, l'ombra d'hora baixa creix i el cristall només se trenca si a flor d'aigua surt un peix. La calor de l'estiuada és febre del volcà, sota la pell bronzejada del pescador ensonyat. Atrau l'ona que tremola, desnua el cos indolent i se tira dins la gola de l'antre fosforescent. S'espolsa, braceja i xala amarrant-se de frescor. De sobte veu a la cala una estranya lluentor. És l'escala d'una cua que en el mar torna a engullir. Llavors, una dona nua veu el gust al vestrí. A flor d'aigua pit roseja, cebada al llavi vermell, i perles de llum goteja la negror de son cabell. Ell l'ensalça, la verona, i besa son llavi humit. Ella, un instant s'abandona, amb el cos mig adormit. Més la cua que esgarrapa, vincle i tinc de sang. El pescador s'escapa, la sirena del cor blanc. Ella és d'una raça morta, l'única que sobreviu. Ella, de la xarxa forta, l'ex-sant captiu. Amb el cor de l'aspre timba, on penetren les menors, per la cova que les limba de fantàstiques clarors. Ama en la quilla suspesa, volant amb les mans, en divina embriaguesa, el vaixell, dels tripulants. Ama l'àngelus que plora, en els ecos de la mar, més setranys és aquella hora que un més home va tastar. Un desig ardent l'afible, tant com el pescador mateix. En la còpula impossible somnia la dona peix. Miràvem el crepuscle, encesa vermellor. Més un secret de físic, dos ulls entrevolia, cercant en el silenci, que terra i mar omplia, un so per exhalar-s'hi la font de vibració. I, rodolant, del bosc a l'horitzó, baixava de l'ermitatge el toc d'Ave Maria. Sa veu, trobar natura, i el cor, sa melodia, esplendiment de l'hora prenyada d'emoció. Ja mai d'un vas més tendre, la plenitud de vida, el plor de l'inefable de falliment vessar. Ja mai flores tan bella, oh, dona beneïda. Ja mai en el món nostre, ni en el món d'allà. Mon llavi, que eixugava ta galta esblanqueïda. Un glob pes, de divina dulçura fluirà. Fauna mutilat, oriol eixut, jardí desolat, la meva joventut. Beneïda l'hora que m'ha dut aquí. La font que no vessa, la font que no plora, me fa plorar mi. Sembla que era ahir, que dins el misteri de l'ombra florida, tombats a la molsa, passàvem les hores millors de la vida. De l'aigua sentíem la música dolça. Dintre la piscina guaitàvem els peixos, oíem consellers. Pensàvem bestioles i ens fèiem els queixos muntant a la branca de les atzeroles. Ningú sap com era, que entre l'esponera de l'or senyorívol, fent només un brívol, creixia la rama d'antiga olivera. Arbre centenari, amorós puntava la soca tossuda, perquè sense ajuda poguéssim pujar-hi. Al fort de la branca, senyora i majora, penjàvem la corda de l'engrossadora. I venta qui venta,
folgàvem i rèiem fins que a la vesprada la lluna es veia a l'hora roenta, de l'hora encantada. Somni semblaria el temps que ha volat de la vida mia, sense les ferides que el cor ha deixat, sense les ferides que es tornen a obrir, quan veig que no vessa ni canta ni plora la font del jardí. 30 anys de ma vida volaren de pressa i encara no manca, penjat a la branca, un tros de la corda de la crossadora, com trista penyora d'espulla podrida d'un món esbocat. Fauna mutilat, brollador eixut, jardí desolat de ma joventut. Deja que me quede un rato más aquí, solo hasta que pase la tormenta. Déjame que puede que no vuelva a sonreír. Quédate conmigo y me orientas antes de que suene a despedida, la tristeza sostenida que no deja de latir. Y antes de que te des por vencida, piensa que es la única vida que podemos compartir. Deja que me quede un rato más aquí. Quiero que me apuntes en tu agenda. Déjame que puede que no vuelva a sonreír. No me dejes ser solo a medias. Antes de que suene a despedida, la tristeza sostenida que no deja de latir. Y antes de que te des por vencida, piensa que es la única vida que podemos compartir. Deja que me quede un rato más aquí. Deja que remiende tus heridas, esas que yo misma hace unos días descosí. Déjame ser tu paracaídas antes de que suene a despedida, la tristeza sostenida que no deja de latir. Y antes de que te des por vencida, piensa que es la única vida que podemos compartir. Que podemos compartir.
els dits. Què? Se m'estan quedant encallats els dits. Tu aguanta. Per tu. Sí. A veure què fas amb aquests vídeos. Jo fos per tu aquesta cançó tan dolça que desgrana el nivell. Aquest soroll suau que t'agombola perfumant al matí. Fos el flauteig o sotissa de tarda en la calma dels sons. Si fos aquesta pau que t'acompanya en el repòs dels pors. O fos la punxa de l'arròs encesa d'un desig abrandat. Aquell record d'una melancolia deguda a voluntat. Si jo no fos per tu un record amable, fos almenys un neguit, un odi, un dolor, una arrencança, i fos tot menys un llit. Recerco l'alba dins la nit obscura i se'n fan perdedors tots els camins. Recerco el cant d'única font pura i totes les begudes són verins. Voldria que el perfum de blanca rosa ofegués la luxúria d'aquell nar. Voldria que el meu cor, que ja no gossa, per l'amor no cregués que és massa tard. Una vela només i una atzavara. Un mar ben blau i una blavor de cel. Una joia callada i ben avara i la que t'emet a tot anar. I trobar-se, Senyor, que em fossis l'alba, i la vela, i el mar, i el cant d'amor, que em tornessis brillant l'ànima balba, i ben clara la font d'aquest meu cor. No preguntis, amor, per què t'estimo, si no trobo raó. Però podria dir-te del Rossinyol la meravella, i el batec de la sang, i la greu dolcesa de l'arrel dins la terra, i aquest soplo de les estrelles, que sabria cert l'ardent misteri d'una sala signant l'absurd dins la calma, el fluir de la font o de la branca, aquest respir beat quan l'aire passa. No preguntis, amor, per què t'estimo, se sentia dins meu i ni sabria, ja, veure't com a tu, perquè respires dins del meu respir, si els meus somnis ets l'únic somni viu que no em podrà rebassar la mort. Amor voluble com el Les florets que té la nit. Per què m'omples d'arrencança? Ara fugia, ara s'avança. Eres amb mi o eres absent? Amor, voluble com el vent. Vestit de púrpura gentil, com us escau la dolça amiga. Senyeixa el cabell de la gràcia antiga. El dia és la cera més subtil, vestit de púrpura gentil. Però l'esguard era perdut. En una agafa indiferència, soc perfumat de tu i de presència. Però l'esguard era perdut. Quan seré lliure del temor i me'n vindrà l'amor segura, via d'estels, oh, flama pura. Quan seré lliure del temor? Amic, sortim a terrat. Ai que em remulli la cara. La lluna, gall de taronja, entre dents, de nuvolada. Ai que em remulli la cara. Amic, sortim al terrat. La lluna, la tarongina, del taronger ennuvolat. 7 llunes ulleroses i una 7 agra, sota les 7 taronges de l'amor clara. De l'amor clara, sí, de l'amor clara. 7 llunes ulleroses i una 7 agra.
Cris, queda't quieta. If questioning would make us wise, no eyes would ever gaze in eyes. If all our tale were told in speech, no mouths would wander each to each. Were spirits free from mortal mesh, and love not bound in herds of flesh, no aching breast would yearn to meet, and find their ecstasy complete. For who is there that lives and knows the secret powers by which he grows? Were knowledge all, what were our need to thrill and fame and sweetly bleed? Then seek not sweet, the even why I love you now until I die. For I must love, because I live, and life in me is what you give. I el teu esguard, damunt del meu esguard, soc presoner, Carolí presonera. I aquest matí, que una flor m'ha posat, li deia així, baix, baixet, a l'orella. Sota els teus ulls és un bes al camplar. Si és que haurà de ser suficient. Dona'm la mà, que anirem per la riba. Ben a la vora del mar, bategant. Tindrem la mida. Totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Les barques llunyes i les de la sorra prendran un aire fidel i discret. No ens miraran, miraran noves rutes amb l'esguard lent del copsador distret. Dona'm la mà, dracera a la galta. Serà el meu kit i no temis ningú. I les palmeres ens donaran amor. I les gavines, sota el sol que llu, portaran la salabroca mare. A l'amor, tota cosa prop del mar. I jo, aleshores, besaré davant-te. I la besada ens durà el joc de mar. Dona'm la mà, que anirem per la riba. Ben a la vora del mar, bategant. Tindrem la mida. Totes les coses, Només en dir-nos que ens seguim amant. Un incomparable triomf, migdia mort. Passada pel flameig, la terra s'aclivella. Aglaia seu a l'ombra de la prunera vella. Relluen deritoses endins les prunes d'or. Oh, cos d'Aglaia, bru com saonada fruita, cimat de cavallera com d'una nit mortal. Els llavis salivaten per a la dolça lluita i tenen els ulls un caire brillant, com de punyal. Les prunes d'or d'Aglaia reullen temptadores. Són una illa verda, cenyida de claror. En el redós, apenes hi ha freses torbadores. Un fregadís de mates, l'insecte amb unió. Aglaia sent un mot, és ella o el brancam, i l'aire es tors, ardent d'una flama frisosa. I la calitja parla d'una terrible fosa, i l'agosta es revolca, tot sol, damunt del camp. Aglaia té una set que suga el seny, la parla, superbament s'aixeca, demanant el seu descans, i enfonsa en la prunera les covejoses mans. I enlaire tot el rostre com si volgués besar-la. I l'arbre, que amb un lleu serpejament de les branques sembla oferir-nos l'or, la mel de un pecat, que s'estremeix en un sol moment de la ferocitat, del gran perfum impúdic i de les dents tan blanques. La mato avui. Enmig de tu i de mi hi havia tantes roses, la presa de l'amor desfeu les més descloses. El so de les besades on demorir els ocells, que hi eren els més dolços, fugiren els més vells. I anem deixant enrere l'humil corró morta, tortuda per l'empenta del remolí que ens porta. Els dies, tal vegades de cel i d'or crulls, caiguts boca terrassa, mai no els hem vist els ulls.
passar per sota l'oliver, que la lluna juga cuit sobre l'herba del terrer. Per sota l'olivar, amor, sí que passaré. Plenes d'olives, llimós. Ai, les butxaques del vent. Fulles altes i redons. Pluja i esglai entremant. Arbequines de l'amor. Ai, quin deix més amargant. Ai, quin deix més amargant. L'amor menut a la dent, les mans de seda del vent, on despullen l'olivar, llengua buida. De tu i de mi parlo molt, de nosaltres, d'aquest nosaltres càlid, dins el qual hi ha paraules i silencis, projectes i neguits, molt d'amor i de vegades, per què no, una certa indiferència. De tu i de mi parlo molt, de les nostres entranyables fraternes, de tot allò petit i subsidiari, que ens confegeix al meu entendre tota la grandesa possible. Minuciós, parlo d'aquestes coses, i ho faig en mot senzill, per tal que puguin ser compresos per tothom, per mi mateix primer de tot, que me les dic moltíssimes vegades. De tu i de mi parlo molt, i també de llocs, d'amics, de la vida viscuda, i faig, planerament, sense èmfasi ni joc, tal com sovint parlàvem entre nosaltres. No penso pas, t'ho puc jurar, que sigui gran cosa tot plegat. Diguem que es tracta d'un lúcid exercici, per créixer i estimar. Res més que això o res menys, tal vegada. Parlo molt de nosaltres, confelleixo, una petita història com tantes d'altres. Vet ací el seu mèrit, si algú en té, o vet ací el que la fa clara i compartidora. ¿Cómo está acá? ¿Cómo me dejas que te piense? Pensar en ti no lo hago solo yo. Pensar en ti es tenerte, ante el desnudo cuerpo, ante los besos, todo ante mí entregado. Siento como te das a mi memoria, como te rindes al pensar ardiente, tu gran consentimiento en la distancia. Y más que consentir, más que entregarte, me ayudas. Vienes hasta mí, me enseñas, recuerdos en escorzo, me haces señas por las delicias vivas del pasado, invitándome. Me dices desde allá que hagamos lo que quiero, unirnos al pensarte, y entramos por el beso que me abres, y pensamos en ti, los dos, yo solo. Si et saps al ple, no estalvis el bes, que el goig de mà no comporta mesura. Deixa't besar i tu besa després, que és sempre els llavis, que l'amor perdura. No besis, no, com l'esclau i el creient, més com vianant a la font revelada. Deixa't besar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada. Què hauries fet si mories abans, sense el trafrit que l'oregen tan alta? Deixa't besar, i els pit, i a les mans, a mà amada, la copa ben alta. Quan besis, veu collir el vell del temor. Besa en el coll, la més bella contrada. Deixa't besar, i si et quedava nyut, besa de nou, que la vida és comptada. Aquest diu el nostre poema. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan, azules, los astros a lo lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo la quise, y a veces ella también me quiso. En las noches como esta la tuve entre mis brazos. La besé tantas veces bajo el cielo infinito. Ella me quiso. A veces yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Pensar que no la tengo, sentir que la he perdido. Oír la noche inmensa, más inmensa sin ella. Y el verso cae al alma como pasto del rocío. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarme? La noche está estrellada y ella no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta. A lo lejos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Como para acercarla, mi mirada la busca. Mi corazón la busca. Pero ella no está conmigo. La misma noche que hace blanquear los mismos árboles. Nosotros, los de entonces, ya no somos los mismos. Ya no la quiero, es cierto. Pero cuánto la quise. Mi voz buscaba el viento para tocar su oído. De otro,
será de otro como antes de los besos. Su voz, su cuerpo claro, sus ojos infinitos. Ya no la quiero, es cierto, pero tal vez la quiero. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido, porque en noches como esta la tuve entre mis brazos, mi alma no se contenta con haberla perdido, aunque este sea el último dolor que ella me causa y estos los últimos besos que yo le escribo. Bravo. Paraules d'amor, senzilles i tendres. No en sabíem més. Teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants. Ella em va estimar tant. Jo me l'estimo encara. Plegats van travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir? Era tot el meu món llavors, quan en la llar clamàvem només paraules. Paraules d'amor, senzilles i tendres. No en sabíem més. Teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants. Històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més. Teníem 15 anys. Ella qui sap on és, ella qui sap on para. La vaig perdre i mai més he tornat a trobar-la. Però sovint en fer-se fosc, a mi m'arriba una cançó. Belles notes, vells acords, belles paraules d'amor. Paraules d'amor, senzilles i tendres. No en sabíem més. Teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants. Històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més. Teníem 15 anys. No en sabíem més, teníem... Cuando llegue a casa, hombre. Ya voy. O sigui, què és això? Vols que et faci un pla de cines? No. Te'l faig de plomera. Hola, hola. Volíem donar-li les gràcies a la nostra professora, l'Ester Bayo, per tot el que ha fet i per tot l'amor que ha posat en fer això. Bueno, i també li hem de fer un fort aplaudiment a l'Eva, que també ens ha ajudat. Eva, vine cap a Eva, vine cap aquí. Quin silenci, aplaudim, home. Que emocionada vaig ser.
Mola com es... Mira com es queda penjat l'ordinador. Brutal. Mira. Oh, veu? Guapo. Guapo. Ahora te lo ponerás tú, ¿sabes? Buscando mi parte, voy logrando el control. Van rompiendo tu amor, van dejándote solo. Si vives solo, si vives solo, si vives solo. Mira para allá. Dia fick Juli. Gracias.